nosaltres, després de l'estudi comparat de la normativa estatal que s'ha publicat, veiem que cal una coordinació per tal de que, si no hi ha activitat educativa, si els centres entenem des de la nostra perspectiva, les nostres consultes jurídiques, que no han d'estar oberts pel que fa a les activitats educatives, si fora necessari habilitar aquest centre per algun tipus d'ús sanitari, hauria d'haver una coordinació de manera que foren els centres necessaris i no la universalitat dels centres oberts de 9 a 2 per tal de que estiguen disponibles d'aquesta forma. Entenem que aquesta puntualització s'ha de fer i així ho farem arribar a la conselleria. Si soc personal directiu del centre i no vas al centre, en tot cas, la conseqüència podria ser l'apertura d'un expedient administratiu. Bé, pensem que aquesta postura no s'adoptarà. De fet, hi ha una xarxa de centres molt gran i que va augmentant, diguem que romandran tancats. Però insistim, si hi haguera alguna petició de les autoritats sanitàries que des d'educació s'haguera de canalitzar, insistim en la coordinació i no en que siga una crida universal a tots els centres. Si hi ha centres que sanitat necessita, que arbitren quins van a ser, de forma que siga casuística concreta. Les reunions dins dels centres han d'evitar-se. No és per precaució, qualsevol tipus de reunió han d'evitar-se. És igual que les reunions siguen dins d'un espai que no puc... Si l'espai no pot garantir que tot el món tinga 1 metre a la seva redona en circunferència, 1 metre de profilaxis, de precaució, per a que estiguen tot el món reunit, és que convocar reunions no és assenyat. I, per tant, aquesta crida a la precaució i a la profilaxi de la malaltia, de lo que és el contagi, perquè la perillositat d'esta epidèmia, com també bé sabeu, és el contagi, no tant la letalitat, sinó el contagi i com frenar-lo. Aleshores, sí que fem una crida a aquest seny de no convocar reunions que, a més d'estar en tota la normativa establerta des de l'Estat, no estan avalades, que, a més, hi hagi aquesta precaució sanitària que no n'hi ha que convocar-les. Totes les reunions de caràcter docent, hi ha instruments telemàtics que se poden fer ús d'ells per a posar-les en marxa. Totes. Per tant, sí que fem una crida a aquest seny i a aquesta precaució de no convocatòria de ningun tipus de reunió en centres educatius. Per tant, reunions telemàtiques de menor número de gent se poden fer via aquesta ferramenta o via unes altres ferramentes que pot haver més interacció. Reunions de departament, cocopes, fins i tot claustres, depenent del número d'assistents i com se puga canalitzar, és possible treballar des de casa. Per tant, sí que, com he dit en alguna altra ocasió, apel·lem a aquesta preservació de l'alerta sanitària per no contribuir a que la curva d'infectats, infectades, siga més elevada.
Hi ha dos, sobretot, o bé per l'Skype o bé per Hangout, són dos ferramentes per a treballar en reunions telemàtiques. Segurament això no és un descobriment, no és cap descobriment que vos fem, però val la pena recordar-lo.